falta informació. Ens acaben de comunicar que l'exèrcit de la cinta vermella es disposa a llançar una ofensiva contra el nostre poble. Com a mesura de seguretat, aconsellem a tots els habitants del poble que se'n vagin immediatament als refugis i que no en surtin fins a nova ordre. Facin cas d'aquestes consignes. Els tindrem informats del desenvolupament dels fets. És terrible! Horari de pressa, fes alguna cosa. Li hem d'impedir que faci això. Ei! Vostè! Moriràs! Atenció! Ho heu vist? Bravo! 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 Torna a baixar! Espereu! No s'ha acabat! Ja ho veureu! Mireu com vola. Puc moure'm una altra vegada! Ja està! Puc moure'm! Hola! Hola, m'he divertit molt! On és ell? Li he donat una lliçó, li he engegat a fer punyetes. L'has engegat a fer punyetes? No el tornaràs pas a veure.